Avui vespre se sabran els resultats de la votació que s'ha duit a terme a la universitat per triar nou rector. L'única candidatura és la de Montserrat Casas, que opta al segon mandat de 4 anys. Avui de matí ha exercit el seu dret al vot a l'edifici de Sant Lledó, com algun dels estudiants i docents que estaven convocats.